Bé, bon dia a tots. Benvingudes i benvinguts en aquesta tercera jornada de recerca de l'Espai Nacional de Cabrera. Vos informo de que aquesta sessió s'està gravant i vos demanaria, per favor, que mantingueu els vostres micròfons i càmeres. Disculpeu, perquè el primer pic que posam a prova aquesta plataforma en tant d'assistents. Havíem fet les proves amb els dos ponents i ara esperem resoldre aquestes inconveniències de darrer moment. Dir-vos també que per facilitar la participació ens comunicarem a través del xat. Llavors, posar les vostres qüestions, preguntes, comentaris en el xat que anirem atenent. Crec que hi ha gent que té encara els àudios oberts. Si per favor poguessin tancar-ho. Vale. Crec que ara mos sentiu. Vos comentava que per favor tancàssiu els àudios i les càmeres perquè mos poguéssim, perquè no posar tant a prova aquesta plataforma que mos està donant algun problema ara mateix. Estan connectades més de 160 persones i sembla que estem un poquet en el límit. Per començar, volíem que inaugurés aquesta jornada el director general d'Espai Natural i Biodiversitat, el senyor Llorenç Mas, en qui se descarga la paraula. Moltes gràcies. Bé, per part meva, donar la benvinguda una mica a tots els participants i especialment sobretot els ponents, el doctor Valentín Pérez i la doctora Ana Pérez, i també el doctor Quique Ballesteros, en qui vull agrair especialment aquell informe que em va fer en relació a Cabrera i que m'haurà servit per demostrar l'ampliació. També vull donar les gràcies aquí perquè amb aquestes condicions actuals no és fàcil muntar aquest tipus d'actes. Aquesta és la tercera edició de les jornades de recerca de Cabrera. Esperem que sigui un èxit, tot i les circumstàncies actuals. I per part meva, espero que siguin de molt de profit i donaria pas en el conseller, que crec que ja està preparat també per fer la seva intervenció. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. En primer lloc, doncs, volia excusar la meva presència avui a la inauguració d'aquestes terceres jornades de recerca del Parc Nacional de Cabrera, ja que per motius d'agenda i per el fet de ser de viatge avui, doncs, no podré acompanyar-vos físicament, però que sí que volia aprofitar, doncs, per saludar-vos i enviar-vos una abraçada cordial. El Parc Nacional de Cabrera és, sens dubte, un dels espais naturals més emblemàtics que tenim aquí a la nostra comunitat autònoma i que, per tant, doncs, mereixen, doncs, tota l'atenció possible per tal de fer un espai pròsper i que segueixi sent, doncs, un punt vertebrador de la nostra biodiversitat, no sols terrestre, sinó també marina. Un parc nacional del qual vàrem poder celebrar ara fa més d'un any ja la seva ampliació, convertint-la en la zona marina protegida més gran i més important de la Mediterrània occidental, sens dubte, doncs, ens planteja nous reptes, els quals hem d'afrontar d'una manera diligent i convençuda per tal de millorar-ne la seva gestió. Així, doncs, de cara, doncs, a les properes setmanes, estem ja a l'espera de poder celebrar una primera reunió temàtica al respecte amb l'Organisme Autònomo de Parques Nacionales, que depèn del Ministeri per a la Transició Ecològica, per tal d'afrontar com ha de ser el traspàs i l'increment de recursos, no sols econòmics, sinó també de mitjans materials i humans per incrementar i millorar, doncs, la gestió d'aquesta zona ampliada, que són al voltant de 90.000 hectàrees, i, per tant, començar a transitar i a caminar dins d'aquesta nova etapa, que, sens dubte, és un repte
d'aquesta comunitat autònoma. I un dels altres reptes, sens dubte, lligat en aquest primer aspecte és, doncs, la redacció del nou pla rector d'ús i gestió, que d'alguna manera també doncs, ha de sentar les bases de la gestió d'aquest espai natural protegit recentment ampliat. Amb tot, també volia donar les gràcies a tots els assistents i també a l'organització i l'òrgan gestor del Parc Nacional per l'organització, com deia, d'aquestes terceres jornades de recerca, que, sens dubte, doncs, són cabdals per incrementar el coneixement al respecte del Parc Nacional i que, sens dubte, aquest coneixement també doncs, estableix doncs, més fonaments per tal de dirimir una gestió molt més eficient i acurada en tots els ecosistemes, hàbitats i espècies que viuen i que ocupen el Parc Nacional. Per tant, amb tot, doncs, excusar una vegada més la meva absència avui, però sí que doncs, encoratjar-vos que vingueu tant com pugueu d'aquestes jornades i que aquestes siguin profitoses per tothom. Moltes gràcies. Amb aquestes paraules del conseller, donem per inaugurades aquestes terceres jornades. Dir que, com deia el conseller, Cabrera és un espai natural emblemàtic de les illes i també de tota la Mediterrània i com a tal som afortunats de tenir molts i variats equips d'investigació que desenvolupen la seva tasca en les aigües i en els ecosistemes terrestres també de Cabrera. Quan vaig incorporar-me com a directora ara fa 3 anys, vaig tenir l'oportunitat de poder llegir aquests informes que redacten els equips d'investigació que venen a Cabrera i donant-me en compte que era moltíssima la ciència que se generava en el nostre parc, que se movia per un circuit petit, un circuit del món científic, i vàrem pensar que era important transmetre aquest coneixement a totes les persones interessades i a la societat en general. I per aquest motiu varen néixer aquestes jornades, un poc en la finalitat de donar a conèixer la ciència i el coneixement que se fa en el Parc Nacional de Cabrera a tota la ciutadania. Enguany, la situació sanitària ha fet que haguéssim de canviar el format i haguem passat en aquesta plataforma en línia i això ho fèiem per protegir la nostra salut i la salut de tots. Però també ha estat una gran oportunitat perquè ens ha permès poder arribar a més persones. El primer luxe que tenim avui és comptar amb 2 ponents, grans coneixedors del Parc Nacional de Cabrera i de les illes en general, que no viuen a Mallorca i que avui podran connectar amb ells, o això espero. I també l'altra oportunitat ha estat que moltes persones que no haurien pogut assistir presencialment en aquestes jornades ho hem pogut fer, de manera que hem doblat l'assistència, som més de 160 persones seguint ara mateix aquesta jornada i, a més, també ha permès que puguin incorporar-se persones d'altres illes, de Menorca, d'Eivissa, fins i tot de Formentera i de la península. Bienvenidos a todas y a todos. Estamos muy contentos de que podáis seguir también esta jornada hoy. Y, sense més, si vos sembla, bueno, dic que únicament mos falta avui una persona i és la Magdalena Carbonell, que mos va deixar fa 6 mesos, però que continua amb nosaltres il·luminant-nos. I l'activitat científica continua a Cabrera, d'on pas ara en David Martínez, que és el cap de conservació del parc, perquè vos conti un poc com van les situacions en guany a Cabrera. Gràcies, Cuca. Bon dia a tothom. Buenos días a todas y a todos. Jo volia dir un parell de coses relacionats a la investigació en Cabrera. Des de fa poc temps que estic de cap de conservació i investigació. Alguns d'aquestes connectats us conec, altres no. Volia presentar-me, almenys posar-me cara, que no me l'he posada, i tornem a reencontrar-nos els que ja ens hem trobat en Cabrera els darrers mesos. Comentar que a Cabrera hi ha dos camps d'investigació principals, que és en l'àmbit terrestre i l'àmbit marí, i darrerament els darrers mesos s'ha fet investigacions en l'àmbit terrestre en relació als aus marines, l'hidrobates pelagicus per part d'Imedea, també com no les sargantanes per part de Valentiniana.
de la Universitat de Salamanca i també de Quimedea, vam fer un estudi a l'Illa Gran de Cabrera. I també s'està fent un projecte que va començar fa un poc de monitorització d'aerosols del Sàhara. També s'han fet sensors d'aus migrants i reproductores i també s'ha fet una restitució del paviment del Pla de Fibres per part de l'equip de Mateo Riera. I en l'àmbit marí hi ha més projectes que s'han fet, però bueno, és un exemple de lo que s'està fent. I en l'àmbit marí s'estan fent projectes ja des de fa molt de temps, estudiant la pina nobilis i la ruda per part de l'IEO, l'Institut Espanyol de Oceanografia, el projecte és Mares dos Pina. També s'està estudiant la Posidònia, el projecte Posico i Subjeco per part d'IMEDEA. I també s'està fent estudis de les algues invasores, entre les que se troba la Limeda Incrassata per part de l'IMEDEA. He fet un recull del total d'autoritzacions del 2020. Enguany ha estat un any molt raro, tothom ho sabem, pel tema del coronavirus. Però tot i així, hi ha hagut una intensa investigació en Cabrera. S'han tramitat un total, des de que jo estic gestionant aquesta àrea, de 20 autoritzacions i de 45 comunicacions de gestió. Cada vegada que va un equip d'investigació, se fa una comunicació per informar i per informar de què és el que s'està fent en Cabrera als treballadors, a la gent que està allà. També he fet un recull del total de pernoctes que s'ha fet des del mes de juliol, que és quan ja se va obrir poder fer investigació després del coronavirus, i ha estat un total de 70 persones, més o menys. A lo millor se m'ha passat uns quantes, però en total 70 persones, que no és poc, i dir que, com sabeu, des de Cabrera se dona suport als equips d'investigació, des de les possibilitats que tenim de transport des de Mallorca a Cabrera, com d'allotjament, tenim un pavelló d'investigadors de 6 persones i sempre tenim aquesta opció per la qual intentem fomentar i recolzar els equips d'investigació i l'investigació a Cabrera. Dit això, l'any que ve, degut a que hi ha hagut problemes a l'hora d'allotjar la gent que ha coincidit en el temps, s'està mirant de millorar la manera de fer reserves i de modificar la manera de demanar autoritzacions per tal de que tothom pugui venir a Cabrera en les millors condicions. I per la meva part, moltes gràcies a tots. Esperem que gaudiu d'aquestes jornades i estic molt content d'estar aquí. Moltes gràcies. Bon dia. Anem a reprendre la jornada. Recordar-vos que mantengueu les càmeres i micròfons tancats i que si voleu fer qualsevol aportació o pregunta ho feu a través del xat. Anem a donar entrada al doctor Enric Ballesteros Sagarra, llicenciat en Biologia i doctorat a la Universitat de Barcelona. Possiblement una de les persones que més coneix els nostres fons marins, i quan dic els nostres dic els de Cabrera, de les Balears i els de tota la Mediterrània, amb moltíssimes inversions fetes des de fa gairebé 40 anys. Enric Ballesteros era de Cabrera abans de que fos declarat parc nacional i part dels seus estudis van contribuir a la declaració, l'ESPARC, però no ens ha deixat en cap moment. Enric Ballesteros ha estat amb nosaltres en aquest darrer any i gràcies a l'informe que va fer sobre la continuïtat ecològica entre les aigües d'ESPARC declarat en 91 i les aigües de l'ampliació de 2019, gràcies a aquest informe, dic, ha ajudat a que el Tribunal Suprem pogués prendre la determinació d'acceptar aquesta continuïtat i, per tant, que hi pugui haver una gestió integral de tot el parc nacional marítim terrestre d'aquestes 90.000 hectàrees que tenim actualment. Vaig mirar-me el seu currículum i no som incapaç de resumir les 84 pàgines de currículum. Simplement doncs, podríem dir que ha participat en nombrosos projectes d'investigació, sempre molt lligats a la mà, però també amb els bolets, amb altres especialitats que li atreuen, perquè en Quique és un home de mà i muntanya, també se mou molt bé per la neu i d'excursió. He tingut el gust de poder-lo acompanyar en alguna ocasió. I és realment un plaer poder tenir una persona com ell i, a més, en un moment que sabem que no ho tenia especialment fàcil,
però que ha volgut estar sempre acompanyant-nos. No dic res més, dono entrada en Quique. Endavant. Micro. No tens àudio. Perdona, Quique, però no tens àudio. A veure, ara. Ara sí? Sí. Molt bé, doncs passo a presentar els fons marins del Parc Nacional de Cabrera. Bé, no sé, podem començar de moltes maneres. Una xerrada, aquesta xerrada és una xerrada, jo la posaria de divulgació més que purament científica. I per començar, jo tinc en el meu, a casa meva, en el menjador, tinc aquest pòster que ve de l'any 91 o potser abans de que es fes el parc, que diu Cabrera, el Parc Nacional de les Balears. I és aquest el pòster que tinc penjat a casa i que veig cada dia. Però ara, i sobretot després de l'ampliació, podria posar aquesta fotografia i podríem continuar dient que és Cabrera, el Parc Nacional de les Balears. I per què? Doncs perquè, si us fixeu, l'àrea que ocupa la part terrestre comparat amb l'actual superfície que ocupa tot el parc, doncs, si ho féssim a l'atzar, agaféssim un trosset a l'atzar, el més probable és que no toquéssim l'illa de Cabrera ni cap dels illots, sinó que aquesta fotografia anés a parar al mig del mar. Llavors, actualment, encara més, Cabrera és un parc marí. Tot té la importància dels seus ecosistemes terrestres, sargantanes i de més. Llavors, bé, això és Cabrera, però Cabrera, repeteixo, és també, o jo diria ara, sobretot, el mar que l'envolta. Cabrera ha estat, des de molts anys, colonitzada per gent, o sigui, hi ha restes fenícies, i tenim una sèrie d'hàbitats terrestres que han estat profundament afectats per l'ocupació humana. Cabrera, abans de que hi arribés l'home, el primer home que hi va arribar, era ben diferent, com ho eren les Balears, ho sabeu tots, ben diferent a com és ara. A més, Cabrera, la terrestre, va patir, com sabeu, tota la catàstrofe dels presoners de Cabrera, que van ser com, no sé, ara no ho recordo, però com unes 18.000 persones en allà posades franceses que venien de presoners de la Batalla de Bailén, i això va suposar pels ecosistemes terrestres de l'illa una batacada formidable. I el marxar, que ho van cremar tot, doncs imagineu-vos la catàstrofe que van fer a Cabrera. És a dir, que els ecosistemes de Cabrera, tot i que estan protegits, no són uns ecosistemes pristins, uns ecosistemes intocats, ans al revés. O sigui, han estat uns ecosistemes molt i molt malmesos per la mà de l'home. Tot i així, és cert que s'estan recuperant per les múltiples actuacions que s'han fet fins i tot abans que hi hagués el parc. I què passa amb els ecosistemes marins? Doncs bé, els ecosistemes marins és evident que no han rebut aquesta pressió tan gran com els ecosistemes terrestres. I, en principi, podríem suposar que estan en una millor condició ecològica. Bé, Cabrera, repeteixo, ha estat ocupada o visitada des de fa més de 2.000 anys. Bona prova en són les nombroses restes que trobem quan fem immersió i que teniu un bon exemple si visiteu el Museu de Cabrera. I potser l'última, diguem, impacte fort va ser l'impacte dels militars a Cabrera. Aquests militars feien maniobres. Aquí teniu una maniobra d'agrupar les ovelles que hi havia a Cabrera. Ara sabeu que les han tret. Però feien altres tipus de maniobres que impactaven amb
els fons, sobretot terrestres, però suposàvem també marins de l'arxipèlag. Això molt abans de que fos parc nacional. Amb això, bé, en GOB i altres organismes de Balears van insistir molt de feia temps sobre la necessitat de fer Cabrera un parc nacional. I per això van arribar a convèncer al Ministeri de Defensa que fes uns primers estudis, una avaluació de l'impacte d'aquestes maniobres militars. Això van encarregar al CSIC i el CSIC va muntar una campanya, una expedició a Cabrera, que els únics membres marins d'aquesta expedició que teniu aquí, doncs hi vam anar amb el barco García del Cid. També va haver-hi una part molt important, molt important, de valoració d'aquests impactes en els ecosistemes terrestres. Jo em centraré només en els marins. I en els marins, si bé vam trobar, com podeu veure aquí, algun, això no sé si és un obús o no sé com li hauríem de dir, perquè no sóc gens de la guerra jo, però bé, hi havia sí, alguns artefactes que no havien explosionat en el fons marí, però certament el que vam veure és que les maniobres militars no havien tingut pràcticament cap efecte sobre els fons marins. I, en canvi, altres impactes, com la pesca, aquí teniu una xarxa abandonada, i es veu que és abandonada perquè hi ha plàstics i la xarxa està plena d'algues, no? Pues també continuàvem capturant, com aquest dèntol fantàstic que podeu veure aquí, i doncs, era molt més impactant el que feien els pescadors en aquella època Cabrera que no en el mar de Cabrera, que no les maniobres militars. I aquí us he ensenyat una fotografia d'un dèntol capturat amb una xarxa fantasma, però també el sol fet de pujar xarxes de parada, o sigui, tresmalls, també modifiquen fortament el fons marí. Això és una xarxa llagostera, després de pujar, doncs imagineu, a part de les llagostes, això és tot el que veu del fons marí, no? Bé, la nostra diagnosi va ser que l'impacte de les maniobres militars era molt minsa, però que hi havia altres impactes, sobretot la pesca, que estava afectant Cabrera, els ecosistemes marins de Cabrera. Però en aquest mateix informe vam esmentar de la gran riquesa biològica que hi havia en els fons marins de Cabrera. Aquí, aquesta riquesa, aquesta diversitat biològica, us la puc posar amb números, però he preferit donar-vos algunes quatre fotografies d'ambients diferents de Cabrera perquè vosaltres mateixos, visualment, us feu càrrec de la riquesa i també, per què no dir-ho, bellesa, d'algun trosset d'aquests fons marins que gaudeix Cabrera. Això ens va permetre doncs, reforçar la necessitat, o bueno, no necessitat, però sí l'oportunitat de declarar Cabrera com a parc nacional, perquè els ecosistemes de Cabrera eren en aquell moment, i continuen sent, però en aquell moment també, entre els millors conservats, potser no només de les Illes Balears, sinó també de la Mediterrània, pel fet de que, tot i que hi havia pesca i tot i que hi havia activitats humanes, aquestes estaven reduïdes per la presència militar a l'illa. Bé, finalment es va declarar Cabrera com a parc nacional de les Balears, si no recordo malament, l'any 91, i aquests inicis van ser uns inicis molt sorprenents, diria jo, perquè juntament doncs, amb els que teniu a la foto de l'esquerra, amb els militars, i a la dreta hi ha un guàrdia civil, en Joan Vidal, el pagès de Cabrera, i els nouvinguts, plens de joventut, alegria i il·lusió, doncs va ser un còctel
molt, bueno, pels que el vam poder viure, molt enriquidor a nivell humà i d'aquesta manera es va encetar amb un grup de vigilants molt entusiastes la vigilància de Cabrera. Bé, així doncs, Cabrera és un parc nacional. Jo ara hi he posat marí i terrestre, perquè, com podeu veure, doncs, principalment la superfície que es protegeix actualment és marina. I un dels perquès d'un parc nacional és, n'hi ha d'altres, però jo vull remarcar aquestes tres, és protegir les espècies, protegir els hàbitats i protegir els paisatges. Si hem de protegir les espècies, el primer que ens podem preguntar és qui viu, no, en els fons marins. Qui viu als fons marins de Cabrera? Doncs bé, encara no ho sabem del cert, però és segur que hi ha més de 2.000 espècies. I quan dic 2.000 espècies no vull dir bactèries, virus, arquees, no, no. Espècies, diguem, visibles, ni que sigui fàcilment reconeixibles al microscopi. Aquí passarem ara a revista d'algunes de les espècies que estan protegides per diferents normatives internacionals i que, diguem, són objectiu i Cabrera està creat i les altres reserves marines, però sobretot els parcs nacionals, per protegir aquestes espècies. No? Són ben conegudes les espècies de peixos, no? De diferents tipus d'anfosos, com l'anfos normal, l'anfos llis, l'anfos bord, tots són espècies que són molt abundants a Cabrera, els escorballs, els caprotxos o rotges, les llagostes, les cigales, tot això són espècies bueno, que són objectiu de la pesca artesanal i que Cabrera, almenys parcialment i en les zones de reserva integral, protegeix íntegrament les seves poblacions. I també parcialment ho fa amb les zones on és permesa la pesca a causa de les particulars doncs, condicions en les quals la pesca es pot practicar. El protegir aquestes espècies el que permet és que agafin unes mides grans i això és bàsic perquè, no sé si sabeu, però els organismes grans, sobretot els peixos grans, tenen molts més ous, o sigui, la quantitat d'ous que poden emmagatzemar una femella d'un mero de 20 quilos no és, o d'un anfós de 20 quilos, no és el doble que un anfós de 10, sinó que la relació és exponencial. És a dir, que el mantenir poblacions de peixos grans, no només adults, sinó grans, el que facilita molt és la reproducció d'aquestes espècies amb nombre de larves que es produeixen. I això, sens dubte, afavoreix no només l'anfós, aquí teniu un anfòsol de l'any, molt petitet, però sinó de totes les altres espècies protegides. També hi ha espècies que no són pescades, sinó que són recol·lectades, com el corall vermell, present a Cabrera, que també Cabrera, doncs jo personalment he vist com ha augmentat les poblacions de corall en aquests darrers 30 o 35 anys en què Cabrera ha estat protegida. També, i per què no, espècies que, tot i que no són pescables, el fet de que les xarxes escalin, les xarxes fins i tot, no les xarxes d'arrossegament, les xarxes de parada, doncs són arrencades per la seva morfologia, són arrencades del fons. Aquí teniu una alga bruna que en els llocs on es pesca molt s'elimina molt fàcilment, o també el que anomenen els pescadors cervacol, que té el nom de la minària Rodriguesi en honor del seu descobridor, en Joan Joaquim Rodríguez Femenies, un menorquí de de finals del segle XVIII. Bé, aquestes espècies, també, torno a repetir, doncs, tot i que no són objectiu de pesca, estan al reduir o minimitzar o fins i tot prohibir la pesca en determinats indrets, estan protegides de facto a Cabrera. I també hi ha altres espècies, com el corn,
o com la nacra, després parlarem més de la nacra, doncs que bé, patien de la seva recol·lecció com a organismes doncs, per decorar les cases, no? I que ara estan protegides. Aquí teniu també la nacra d'Esquames, o també altres organismes que no estaven recol·lectats, però que tots sabeu de la seva importància en la, diguem, funcionament correcte del medi marí costaner, com és la tan reconegudíssima alga, o Posidònia oceànica. I també protegeix altres organismes, com aquestes gorgònies, que són vulnerables, però són vulnerables sobretot a l'augment de la temperatura de l'aigua, al canvi climàtic. Llavors em podeu preguntar, bé, i com és que poses aquí que Cabrera pot protegir les gorgònies del canvi climàtic, si això és un efecte global i Cabrera actua localment? Doncs bé, realment és ben poc, però si afegim aquest canvi global, aquest calentament, afegim, doncs, no sé, que es fessin molts centenars d'immersions en aquest lloc, també contribuirien encara més a accelerar la degradació d'aquests ecosistemes. És a dir, Cabrera no està feta per protegir les gorgònies o qualsevol organisme que pateixi el canvi climàtic, però certament no desajuda a que estigui protegit. Després, hi ha també altres espècies que són, diguem, vulnerables a la contaminació, com l'herba saupera. I, finalment, hi ha espècies que podríem dir o anomenar rares, espècies rares. Espècies rares en poblacions reduïdes que, doncs, si tenen un lloc com Cabrera, on els ecosistemes estan protegits, és molt més probable que puguin sobreviure i mantenir poblacions sanes. Us n'he posat algunes, són moltes. Aquestes són uns opistobranquis, aquest i el següent, són uns opistobranquis molt grans, que no tenen nom comú, i que tot això són fotografies de Cabrera, que han estat vistos a Cabrera. També coralls preciosos, com aquest corall fotografiat a l'illa de la Imperial, o aquestes randes, que també sofreixen molt de la pesca amb xarxa, perquè són fàcilment arrencades amb les xarxes. O aquest corn pelut que és present a Cabrera i fins i tot últimament s'ha tornat bastant comú, perquè cada any que hi vaig en veig un o dos exemplars. Llavors, Cabrera, penso que no només és important per protegir les espècies aquestes emblemàtiques, vulnerables, amb risc, sinó per protegir totes les espècies. I per fer-vos veure com de mal coneguts estan els fons de Cabrera, us puc dir que entre els anys 2005 i 2007 vam demanar amb el meu equip d'investigació d'aquí, del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, i vam recollir un total de 12 mostres de sediment. Bé, doncs, amb aquestes mostres de sediment, que després se separen a la lupa binocular, això són organismes que medeixen entre un mil·límetre, dos mil·límetres, un centímetre, potser dos o tres centímetres, el 95% de les 160 espècies que vam veure eren noves per Cabrera. Noves. O sigui, no es coneixien de Cabrera. Això és per dir-vos que aquestes 2.000 espècies que he dit que estan censades de Cabrera, és ben segur que són no centenars, sinó probablement milers d'espècies més. I també protegeixen aquestes espècies. Una altra idea del desconeixement del medi marí i de per què protegim els llocs és perquè hi ha espècies que no sabem que existien. En aquí, aquesta fotografia la vaig fer l'any 94. Això és l'illot de Naforadada. I jo estava fotografiant el peix gros,
el peix, el gòbil lleopard, que és el peix que hi ha a l'esquerra. Això és un ambient fosc, anàvem un any d'intern en petita, i no em vaig adonar compte d'aquest peix més petit que veieu a la dreta de la pantalla. Aquest peix que té fosc en dues ratlles. Vaig intentar identificar-lo, un cop vaig revelar, perquè en aquest moment feies la foto i revelaves els carrets, o sigui, no hi havia aquestes càmeres actuals, i vaig ser incapaç d'identificar aquest gòbit. Això és un gòbit, sabia que era un gòbit, però no sabia què era. Doncs l'any següent, en Hanelt i Patzner, dos austríacs que treballen al mar Adriàtic, el van descriure amb el nom de Didogobius splegnai com a espècie nova, no per Cabrera o no per l'Adriàtic, no, per la ciència. O sigui, un vertebrat descrit l'any 95 que hi havia Cabrera i ningú sabia que era Cabrera. Però no només aquest exemple del peix. Ara vam estar al mes de setembre amb tot un equip a Cabrera fent immersions per estudiar la progressió de les espècies introduïdes i també en els fons de foradada vaig veure aquest opistobranqui que no havia vist mai. És un opistobranqui molt petit, segurament fa 3 o 4 mil·límetres tan sols. Vaig fer la foto i el vaig poder identificar com a Martadoris mediterrània, un opistobranqui que va ser descrit nou per la ciència l'any 2015. És a dir que vull remarcar que Cabrera encara té molts secrets per descobrir. Molts secrets per descobrir que no estan descoberts ni a Cabrera ni enlloc. I el fet de protegir aquests ecosistemes, aquests hàbitats, està protegint no només les espècies que sabem que hi són, sinó també les espècies que no sabem que hi són. Bé, deixem les espècies i passem als hàbitats. No? Quants hàbitats hi ha a Cabrera? De la mateixa manera que ens preguntaven quantes espècies hi ha a Cabrera, cosa que no sabem, ja us he dit que més de 2.000, però no sabem quantes. Doncs bé, aquí sabem amb bastanta precisió els hàbitats que hi ha coneguts que estan per sobre dels 100 metres de fondària. I aquest número és de 129. Aquests estan censats, estan tots posats un darrere l'altre. Això deixant els hàbitats de la columna d'aigua, que no són fons marins, però que també tocarem aquí. El primer hàbitat és el sistema pelàgic. El sistema pelàgic, o sigui, ara venint de Barcelona amb el tren, he pensat que què protegeix realment la zona nova de protecció de Cabrera? Doncs bé, protegeix aigua. O sigui, és gros, però protegeix aigua. I això, dit així, sona estrany, no? Però també estava pensant, tenia temps per pensar, l'aigua és una cosa excepcional a l'univers. O sigui, no hi ha o no coneixem planetes o llocs amb aigua líquida a l'univers. En canvi, roques, terra, tots els planetes n'estan fets, o molts planetes. No, hi ha els gasosos i això, però molts planetes estan fets de matèria dura, no d'aigua. I llavors, penseu, quan veus això, per una persona que no ha vist mai el mar, li sorprèn l'aigua. Imagineu-vos si la vida s'hagués generat amb el silici i el carboni i la vida s'hagués originat com ordinadors, no? L'aigua no serviria per res. Llavors, posar-se en un indret on hi ha aigua, vull dir, és extraordinari. Llavors, vull donar aquí també el missatge de la importància a nivell universal de protegir aigua, perquè és un recurs molt estrany a l'univers i que amagatzema un tipus d'ecosistemes tant estructural com funcionalment radicalment diferents als terrestres, amb unes particularitats molt diferents. Doncs bé, a Cabrera protegim aquest ecosistema i protegim tots els peixos, tonyines, bonítols, sorells, anxoves, sardines,
també doncs, tortugues marines, dofins i altres cetacis, ocells que mengen doncs, tots aquests organismes. I, de fet, aquests fons marins ha estat la principal, o el principal argument per que reeixíssim en convèncer el Tribunal Suprem de la contigüitat entre els hàbitats de l'antiga Cabrera, l'antiga Cabrera entesa com a parc, i la nova Cabrera entesa també com a parc. I és clar que els virots que niuen a Cabrera van a menjar no només a dintre les àrees de l'antic parc nacional, sinó també a fora. És evident que les tonyines, els bonítols, tots els peixos pelàgics van amunt i avall. I és veritat també que no podem tancar l'aigua i que l'aigua circula amb els corrents i doncs, la continuïtat, o sigui, el que és estrany és dir que no hi ha continuïtat ecològica dintre i fora del que era abans el Parc Nacional de Cabrera. Bé, així argumentat, es veu molt fàcil, però bé, doncs va costar convèncer, o bueno, fins i tot uns jutges van dir que no teníem raó, no? O sigui, que ha costat convèncer a la gent que aquesta continuïtat ecològica existeix i és precisament gràcies a aquestes masses d'aigua. Aquí he posat un parell de fotografies. Això són barquetes de Sant Pere, això està fet a la costa sud de Cabrera. És un sifonòfor, que és un tipus d'hidrari modificat. No és un sifonòfor, això és un hidrari. Però que surt a la superfície del mar i que doncs, produeix invasions d'aquestes. Aquest no pica, o sigui que no cal preocupar-se. I també, bé, doncs els bancs de servioles que tenim a Cabrera, doncs bé, també circulen per la columna d'aigua i són espècies bàsicament pelàgiques. Altres hàbitats són els fons superficials. Els fons superficials, aquests que teniu a Cabrera i a la resta de Balears, que són els fons pròxims, no? Els fons propers, els fons simpàtics. Qualsevol persona que ve a Cabrera es pot posar en un tub, ja sap la gent, si tirar-se a l'aigua i veure aquests ambients. Aquí us he posat algunes fotografies fetes a diferents indrets de Cabrera, una mica per recordar com són aquests hàbitats del Parc Nacional. També penseu que la majoria dels hàbitats, sobretot del nou Parc Nacional, són hàbitats sedimentaris. Els hàbitats rocosos són força estranys. És a dir, que podem dir que sobretot Cabrera protegeix aigua i sorra. O sigui, dit així, sona estrany, però és el que estem protegint, bàsicament. Evidentment, els alguers, doncs, Cabrera, i jo sempre dic que no és un indret per protegir alguers, o sigui, els alguers estan molt més ben representats gairebé a qualsevol altra zona marina de Balears, però Cabrera té els seus alguers i, evidentment, doncs, estan en molt bon estat de conservació. Aquí teniu, per exemple, una fotografia feta a Cala Santa Maria, aquí una altra a l'Ulló i aquesta també és de l'Ulló, a la part de llevant de Cabrera. I també hi ha petits alguers d'algaró, d'aquesta espècie, no tan coneguda com la Posidònia, però que és ben present a Cabrera. Un altre dels hàbitats que protegeix el Parc Nacional és l'hàbitat anomenat coralígen. Aquest hàbitat, suposo que molts dels que esteu escoltant ja ho sabeu, però és un hàbitat que està bioconstruït, és a dir, l'han construït els organismes, una mica com el que passa amb els esculls de corall. I l'interessant és que és un hàbitat únic, exclusiu de la Mediterrània. I és exclusiu perquè enlloc més del món els principals bioconstructors d'aquests hàbitats biogènics són les algues. Habitualment són els coralls, aquí no, aquí al Mediterrani, els principals bioconstructors d'esculls són les algues. Aquí teniu, per exemple, hi ha molts aspectes del coralígen, molts. Aquí teniu un aspecte fet amb una barra que hi ha enfront de Nansiola, uns 40 metres de fondària. Aquí teniu l'hàbitat de gorgònies fotografiat a la Imperial. I ara passem a les coves. Les coves tenen una riquesa espectacular a Cabrera i és un hàbitat molt poc estudiat que encara ens ha de donar moltes sorpreses a nivell
de biodiversitat i també a nivell de funcionament, de com funcionen aquests ecosistemes. No? Aquesta cova és, la, sens dubte, la cova més popular de Cabrera, que és la cova blava, però n'hi ha moltes altres. Aquí en teniu, no totes, però les que han estudiat el grup d'en David Díaz i nosaltres mateixos, que veieu que estan repartides a Cabrera. I aquesta abundància de coves està lligada a la naturalesa calcària de l'illa. Aquí teniu algunes fotografies on podeu veure diferents aspectes. Això és la part mitjana de la cova blava. Aquesta és la part interna de la cova blava, des de la part situada més a dins. Això són uns arcs que hi ha en els estells, plens d'aquests briozous fantàstics. Això se'n diuen randes en català. Això és el túnel de la Imperial. Aquí és el que jo dic als ulls de la Imperial, perquè quan surts del túnel veus aquestes dues sortides, que a mi em fa gràcia perquè semblen dos ulls. I això és la gatera de la cova d'en Ciola, que és un dels llocs, diguem, més inhòspits, diguem, per la vida que tenim a Cabrera. Bé, i llavors, no ens hem d'oblidar, sobretot ara, que s'ha ampliat el Parc Nacional, dels fons profunds. O sigui, ara Cabrera, l'actual Parc Nacional de Cabrera, protegeix amb vària aquests fons profunds. Aquests fons profunds, us haig de dir que els hem protegit sense saber ni com són ni què hi ha, amb la seva major part. És a dir, són no només a Cabrera, sinó a tot el món, les grans incògnites, els grans fons inexplorats. Penseu que Cabrera, doncs ara, el Parc Nacional arriba pràcticament, o potser sobrepassa lleugerament, els 2.000 metres de fondària. És a dir, que és una protecció de tota la mena d'ecosistemes marins profunds que hi ha a la Mediterrània. Aquí us he volgut posar unes fotos. Aquesta foto és de Cabrera, de la nova àrea protegida, que són fonts d'herbacol fetes a uns 75-80 metres per Oceana. La foto me l'ha passat en Ricardo Aguilar. I també hi ha altres hàbitats que no us puc mostrar fotos perquè és que no en tenim, però que he demanat a Logan Ballestà, que és un bussejador de fondària que treballa a altres llocs de la Mediterrània, que em passés dues fotografies. I això serien els fons de Cabrera del començament del penjant de la caiguda del que en diuen el canto o de l'estatge batial, que hi hauria aquests fons. Això són fotografies fetes a la costa de Niça, uns 150 metres, i tenen aquest aspecte. És a dir, un aspecte que per un biòleg dius, això és molt prometedor. Això és el que tenen a Niça. Nosaltres no sabem que hi ha Cabrera, però sens dubte no pot ser, si hi ha roca, no pot ser massa diferent al que veiem en aquestes imatges. Probablement no tan dens la quantitat de gorgònies, perquè l'aliment de l'aigua tan oligotròfica que hi ha a Cabrera no ho permet, però segurament un cop s'estudiï trobarem moltes i agradables sorpreses. Bé, dit això, ara entrem una mica més en ciència, si voleu. I sempre em pregunto, bé, i Cabrera? Cabrera, a nivell mundial, a nivell mediterrani, i anem ara a entrar a nivell mediterrani, com està de bé? És un lloc que és pristí? És un lloc que no és pristí? Com està Cabrera, els ecosistemes marins de Cabrera? Bé, suposo que no dic res nou si us dic que Cabrera, abans de fa segurament 50.000 anys, o fins i tot 20.000, o 10.000, deixem-ho amb 10.000 anys. Als fons de Cabrera hi havia un gran depredador, que era el vell marí. Segur que hi havia taurons, inclosos taurons blancs, i els ecosistemes eren molt diferents als que hi havia ara. I mai podrem revertir Cabrera al que era fa 10.000 anys. Això ho oblideu-vos. Però, dit això, com estan aquests fons en comparació
de les altres àrees marines mediterrànies protegides. En aquest treball vam fer un estudi a nivell de diferents indrets mediterranis i les zones molt on l'actualitat de l'ecosistema global, globalment, l'ecosistema rocós de 10 a 20 metres a Cabrera, doncs el vam qualificar de good, veieu que bo, amb un EBQI, que és aquest índex, de, ho veieu al fons de la imatge, a 735, o sigui, un EBQI de 735. El límit de good a very good, de bo a molt bo, estava a 7,50. És a dir, que Cabrera està en aquest límit del 7,5, del molt bo. Per què probablement no arriba al molt bo? Doncs perquè hi ha pesca. I nosaltres vam... això se'n ressent a l'ecosistema amb mida de grans depredadors, etc. Aquí passarem a un altre estudi fet a tota la Mediterrània, des de Turquia fins al mar d'Alboran, i amb una de llonces vermella us he situat Cabrera. Mirem la part d'esquerra de la gràfica. Les zones aquestes d'aquí, amb les estrelles negres, són les zones totalment protegides, absolutament protegides. I aquí el que podeu veure és que entre aquestes zones protegides hi ha FMN, que és l'illa d'Espardell, a Formentera, que és una zona de reserva integral. I Cabrera està aquí. Això són altres indrets de Balears. Doncs bé, veieu que la biomassa de peixos de Cabrera és alta comparat amb altres zones protegides o no protegides. No protegides són les contenedors de Trelleta, a la Mediterrània, però no és extraordinàriament elevada. Aquí intervenen no només la pesca, sinó també la capacitat de l'ecosistema a mantenir una biomassa elevada de peixos. I això és la riquesa en nutrients de les seves aigües. No té la mateixa capacitat de retenir o mantenir biomassa de peixos unes illes medes situades a la costa de Catalunya amb un riu Ter que li proporciona nutrients a tutti pleni, amb una illa com Cabrera que està isolada al mig de la Mediterrània amb una zona marcadament oligotròfica, és a dir, sense massa aliment. Però tot i així diríem que està al mig, o sigui, no està a la part de dalt. I què passa amb el recobriment de les algues? Doncs bé, Cabrera està aquí i, si us fixeu, molts llocs de Balears estan molt bé en qüestió d'algues. És a dir, les algues són, diguem, molt poc sensibles a la pesca, encara que n'hi ha que ho són, però són molt poc sensibles a la pesca, i si traiem la pesca veiem que, en general, les Balears estan en un bon estat de conservació algal, com ho està també Cabrera. I, tornant una altra vegada als peixos, el que també vull dir és que depèn dels anys que nosaltres fem els estudis, aquest és un estudi d'en Pep Coll i de col·laboradors, fixeu-vos que en negre és, en diferents anys, la biomassa de peixos de Cabrera, en blanc la de llocs de Mallorca, i veieu que sempre és millor o és més alta la biomassa de peixos de Cabrera que la biomassa de peixos d'altres dos llocs de Mallorca. Però, tot i així, fixeu-vos que, segons els anys, es duplica aquesta biomassa. I això és consistent i significativament diferent. És a dir, que també en funció de l'any que fem els comptatges, tenim uns valors o uns altres que ens poden posar Cabrera una mica més a baix o una mica més amunt, dintre d'aquest, diguem, continu de qualitat ecològica dels fons marins de Cabrera. Aquí també és del mateix estudi d'en Pep Coll i col·laboradors, on el que veieu en blanc són, això és biomassa també de peixos, veieu amb Cabrera, sense Cabrera, o sigui, serien, en blanc serien les zones de Mallorca i les zones de Cabrera,
que estan amb la zona, aquestes, les reserves integrals i la reserva no integral. Fixeu-vos també que hi ha molta variació entre les diferents estacions de Cabrera. O sigui, una pot estar doncs, gairebé a nivell del millor lloc pescat de Mallorca i altres estan molt per sobre. És a dir, que també els peixos i els ecosistemes doncs, tenen diferents mesures d'abundància en funció del lloc que estan. Malauradament, Cabrera, la part protegida totalment, les reserves integrals, estan a les zones internes, a les badies. I, en canvi, els llocs més peixers, que s'hi posa més peix, són als caps, no? A les puntes, on hi ha corrent. I això explica que moltes vegades hi hagin zones de reserva parcial que tinguin més biomassa de peixos que les zones de reserva integral. Això seria una cosa a pensar a modificar amb propers prucs, no? De Cabrera, que aquestes zones de reserva integral doncs potser estan ben fetes per protegir la posidònia i potser les algues, però no estan ben fetes per protegir els animals o els peixos reproductors, que es concentren en aquestes zones més de pas, no? de caps. I, finalment, aquí us vull posar, ja aquesta em sembla que és l'última gràfica, l'abundància de depredadors apicals. Els depredadors apicals entenc com a depredadors apicals a la Mediterrània, no taurons perquè no n'hi ha, però sí cèrvies i anfossos, bàsicament, aquí a Cabrera. No? I també tornem amb la gràfica d'abans. No? Aquí és, això és Formentera, la reserva de Formentera integral. I això és Cabrera, i una mitjana de zones integrals, no integrals, que està aquí. I fixeu-vos que, amb qüestió d'anfossos i de cèrvies i d'èntols grossos, doncs Cabrera, vaja, està, fins i tot és superior a alguns llocs de reserva integral a la Mediterrània. És a dir, que Cabrera és molt favorable a mantenir grans poblacions de grans depredadors. I jo em quedaria amb aquesta idea. Per tot el que hem dit, Cabrera, dius, bé, a la Mediterrània està situada en el rànquing de qualitat, està situada en un lloc alt, però no és el súmum. O sigui, hem vist que molts paràmetres, bé, està, sí, sí, en el rang alt, però diríem, jo posaria en el 80 o el 85%. No? O sigui, si el lloc millor seria el 100%, doncs està en el 80-85%. Llavors dius, bueno, doncs ja està bé que el Parc Nacional de Balears doncs, sigui, estigui entre la cinquena part, no?, de llocs més ben conservats a nivell de la Mediterrània. Però, i aquí vaig als paisatges, sempre m'he preguntat bé, però Cabrera, jo que he estat a tot arreu, Cabrera té un valor especial, té una cosa especial que la fa especialment atractiva per la conservació. I què és això, no? Què és aquest plus que té Cabrera? Doncs pensant-hi més, donant-hi voltes, em vaig preguntar, a veure, jo si hagués de portar a una persona, a un investigador, que no coneix la Mediterrània, una investigació que viu a la Polinèsia, no? O del Japó, o a Austràlia, i l'hagués de portar i li hagués d'ensenyar la Mediterrània amb 4 immersions. O sigui, té 2 dies per venir aquí i marxa. A quina reserva marina el portaries? Jo penso, bueno, Portcross. Sí, Portcross està molt bé. Però, clar, Portcross no hi ha coves. Penso, no sé, Illes Medes, no? Home, les Medes està molt bé, hi ha coves, hi ha coralligen, però, clar, no té fons de drapissar, no té fons de badalla, no té fons de mar. Escàndola, a Còrsega, una reserva feta l'any 71, una de les reserves més antigues de la Mediterrània, una meravella amb uns precipicis impressionants que baixen a 100 metres amb gorgònies, coralligen, però clar, o sigui, no hi ha badies, tampoc hi ha coves, hi ha una cova. I llavors em quedo amb Cabrera. O sigui, Cabrera tens de tot. O sigui, és l'exemple, tenim tota la Mediterrània posada en un espai com Cabrera. I ara que l'hem ampliat
a 2.000 metres ho tenim tot. Tot potser llevat de les llacunes litorals. Això Cabrera no en té, ho hem d'admetre. Però bueno, per això ja tenim Fornells, o Daia, o Senitja, o l'Estany d'Espeix, o altres indrets de Balears. I si anem més enllà, perquè m'havia donat 4 immersions que jo hagués triat, doncs, l'illot de la Imperial, la cova de l'Imperial, l'Ulló i l'Olla, i una foradada, si hagués d'escollir una immersió que resumís amb una immersió als fons de tota la Mediterrània, quina seria? L'illot de la foradada, sens dubte. Aquest illot tens la majoria d'ecosistemes que pots trobar a Cabrera, el tens en aquest lloc. Malauradament, actualment no es pot disfrutar amb busseig esportiu, però els investigadors que hi fem feina hi podem anar i els puc assegurar que actualment jo diria que és la millor immersió de la Mediterrània des del punt de vista d'ensenyar ecosistemes mediterranis. Evidentment, no és la que té les parets més impressionants, no és la que té les coves més impressionants, no és la que té doncs, el coral·litzant més impressionant, no és el que té el grapissar més impressionant, no és que té les fotòfiles millor conservades, no. Però en conjunt és la que ens representa millor la Mediterrània actual. I això són fotografies que he fet durant els molts anys que he anat a foradada, perquè és un dels punts que tenim de seguiment d'espècies invasores i és un dels punts que vam estudiar l'any 86, a l'octubre del 86, amb el García del Cid. Doncs això són diferents exemples de els... bueno, tots són fotos de la foradada, del que pots trobar amb una immersió a l'illot de la foradada. O sigui, tenim una mica de tot, de tot i molt, i ben bonic. Aquí teniu aquests briozous, el nom és Quitoteca Serratimargo, que cobreixen les parets, no, els sostres de les coves d'una forma espectacular. Això és únic a la Mediterrània, o sigui, no hi ha altres coves de Cabrera que tinguin això. I ara, ja glorificat Cabrera, passem a quins problemes hi ha. Jo us han identificat principalment aquests que us esmentaré ara. Un és les espècies introduïdes, ja ben conegudes, com la caulerpa cilindràcia, com la lofocladia, aquesta foto és, no és Cabrera, és de Manu Sant Fèlix i és de Formentera, però Cabrera és el mateix. He posat aquesta foto i no una de les meves perquè és molt bonica, però vull dir, el problema és meu, que no sé fer fotos tan boniques, però vull dir, a Cabrera trobaríeu més o menys aquests sistemes. O la recent invasora, l'Himeda increzata, que és una espècie que ve del Carib, i que ara, això és una foto feta aquest setembre a Sa Platgeta, allà on es banya tothom. A vegades comparteixen, com la caulerpa, amb aquesta altra alga vermella, que es diu Asparagopsis. I després també hi ha altres espècies, com aquest moc que s'ha fet a Cabrera, a dintre del port principalment, i que ha ocasionat problemes perquè al final sura l'aigua i fa mal aspecte. Això és una espècie invasora també, el seu nom és Chrysophyllum tayloriae, però afortunadament ha desaparegut sol. Aquests dos últims o tres últims anys que he anat a Cabrera no hi era. També hi ha noves espècies, que jo, les que anomenem criptogèniques, que s'assemblen a la derbècia tenuíssima, però no és la derbècia tenuíssima. Això s'hauran de fer estudis genètics per esbrinar-ho. O aquesta altra, que l'anomeno entre cometes, veieu que hi ha cometes Urdermania miniata, perquè s'assembla a la Urdermania miniata, però no és la Urdermania miniata, i tant una com l'altra estan en procés d'invadir Cabrera. I això, fins que no fem genètica d'aquests organismes, no sabrem què és. I potser fent genètica tampoc sabrem què és, perquè és possible que no estiguin descrits o no estiguin a la base de dades genètica que hi ha actualment. No? Després, un dels altres problemes que té Cabrera, això ja són problemes globals, o sigui, no podem fer res per evitar que entrin espècies introduïdes, com tampoc podem fer res per evitar que l'aigua s'acalenti més del que caldria. No? Això és un exemple de la paret de Gorgònies de la Imperial, abans de, em sembla que és el 2006, i això és posteriorment, l'any següent,
on va haver-hi una mortalitat de les Borgonyes de Cabrera, sempre per sobre dels 50 metres, aquesta paret baixa, 65, i això és a la primavera següent que tots aquestes zones blanques que veieu, que és l'esquelet de la Borgonya, la part viva és la vermella, no? Estan colonitzats absolutament per poliquets i briozous, que són aquestes taques fosques que veieu aquí. Això és Chavignella lafonti i aquestes taques blanques és un poliquet que s'anomena Salmacina disteri. Però, bueno, i aquí també, aprofitant que això s'han reduït moltes gorgònies, apareix espècies invasores. Això és la caulerpa, aquesta alga verda, la caulerpa cilindràcia. O sigui que aquest canvi climàtic, aquesta anomalies tèrmiques que passen cada vegada més freqüentment, el que està fent és acabar amb espècies i hàbitats especialment sensibles a aquest augment de la temperatura. Bé, aquest augment de la temperatura no només afecta les Borgonyes, sinó aquí teniu aquest corall o colina patagònica, això és també d'una foradada, que veieu que és blanc, s'ha emblanquinat a causa també de les altes temperatures. Aquí a sobre veieu alguna part que encara no està morta. Aquest any estava una mica recuperat. Cada any vaig a veure com estan ja els individus en concret. Això és un altre estudi que vam fer amb la nostra companya Emma Cebrián sobre les esponges de Cabrera. Va ser un subproducte perquè mentre estàvem fent descompressió, ella va tenir la idea d'estudiar què passava amb les esponges. I el que vam veure també és que les esponges, aquesta esponja en concret, de nom, aquest nom tan estrany com Sarcotragus fasciculatus, la podem anomenar, si voleu, esponja catedral, doncs va sofrir, probablement també a causa de la temperatura de l'aigua, aquesta és la mateixa individu, un any i l'altre, doncs una mortalitat que acaba matant absolutament amb aquesta esponja. També és ben conegut les mortalitats recurrents de l'ostra vermella, però això jo ho he vist sempre, o sigui que no és un problema recent, i a Cabrera continuament aquestes mortalitats, encara no sabem per què. I també hi ha altres coses que no estan explicades, com que l'any 86, quan vam anar amb l'equip del CSIC per fer l'estudi de les maniobres militars, vam veure que hi havia, o jo em vaig adonar que hi havia, aquesta espècie, una espècie de tunicat, que era abundantíssima a Cabrera, sobretot al sud, i tenia coloracions negres o grogues o blanques, i ara és raríssim. I com és una espècie que, a part d'en Xavier Turón, pràcticament no interessa a ningú, doncs tampoc sabem per què ha desaparegut, però podria ser per l'augment de la temperatura de l'aigua. Les nacres, tots sabeu, i no en parlaré ara aquí, doncs la mortalitat que hi ha hagut a les nacres a tota la Mediterrània, i Cabrera, evidentment, ha sofert aquestes mortalitats, però bé, si en algun lloc és possible la seva recuperació a causa del bon estat dels fons marins, seria Cabrera. I també un altre organisme que ha desaparegut, això no està publicat, són observacions meves, és la mà de mort, l'Alcyonuma caule, que abans era abundant a Cabrera i que ara no n'hi ha ningú, però ni un. I també ara, fent immersió al Cap de Creus, doncs hem vist que ha desaparegut. Ha desaparegut no només de Cabrera, sinó probablement de tot Balears i també de la costa catalana, i ningú ha estudiat el per què. Probablement sigui el canvi climàtic, o sigui, les anomalies tèrmiques, però no ho sabem del segur. I després, aquestes mortalitats no només afecten a invertebrats, sinó també afecten als anfosos, per exemple, i fins i tot també a les morenes, que és aquesta, el ver, que és aquesta encefalopatia i retinopatia vírica, que fa uns anys els pescadors de Cabrera van començar a veure anfosos surant a l'aigua. I aquell, en una campanya que vam fer, un pescador d'allà em va portar aquest exemplar, que vam fotografiar, i bé, és una malaltia que tampoc sabem per què s'ocasiona, possiblement sigui natural i no tingui res a veure amb nosaltres, sinó que es fa quan hi ha poblacions de meros abundants, d'anfosos abundants, i bé, també tenim aquestes mortalitats a Cabrera, com a qualsevol altre indret de la Mediterrània. O sigui, Cabrera no és un lloc especial, però és un lloc on, a l'haver-hi més anfosos grans, es manifesta amb més cruesa.
Bé, què s'ha de fer per controlar tot això? Bé, doncs estudis científics des dels que habitualment fem nosaltres amb immersió, una pissarra i un llapis, o pues, estudis com els que vam fer l'any, em sembla que és de 96 o 97, a Cabrera també, això és el Cap de Veig, amb aquest submarí de la Harbor Branch Oceanographic Institution. I ja, per anar acabant, i què s'ha de fer, Cabrera, no? Què hem de fer per salvaguardar Cabrera, no? Doncs bé, jo penso que són unes preguntes que són les de sempre, les eternes preguntes. Primer és dir, quantes i quines espècies hi ha, no? O sigui, és trist que jo estic segur que els organismes que viuen als fons sedimentaris de Cabrera, actualment, que coneguem que hi són a Cabrera, igual hi ha un 1% o un 2%. O sigui, desconeixem absolutament els fons sorrencs i sedimentaris de tota l'illa. I també què hi ha en els fons profunds. I llavors també és la segona pregunta, quins i com són els hàbitats profunds? Això ho hem d'estudiar d'alguna manera, perquè ho hem protegit, collonut. Ho hem protegit sense saber què hi ha, perquè ens imaginem que les coses que hi ha són fantàstiques, però en algun moment haurem de saber què hi ha. També quin és l'impacte real de les diferents pressions antròpiques, tant directes com indirectes. Què podem fer per millorar els fons marins? Quines són les diguem, propostes de gestió que els científics podem fer a l'administració per millorar els fons marins? Jo n'he dit una de passada abans, que és protegir algun lloc que sigui un cap per protegir aquests grans reproductors peixos amb fosos que cerquen aquests indrets per reproduir-se. N'hi ha d'altres. I també, com els diners no són il·limitats, com es financien aquests estudis i actuacions. Però tot això són preguntes que bé, la majoria me les feia fa 30 anys i me les continuo fent ara. I bé, el que volia ja per acabar era dir que jo he fet la meva visió particular d'un tema, els fons marins de Cabrera, però que anant ja a punts concrets, teniu, a part de múltiples publicacions fetes per aquests que poso aquí, aquesta llista interminable, i molts d'altres que doncs, desconeixia, doncs que han publicat en revistes científiques ben prestigioses estudis realitzats a Cabrera, com, i sobretot per el seu caràcter aglutinador, no? el que en diuen allà els rangers de l'illa, no? En diuen el libro gordo de Petete, que seria aquesta primera història natural del Cibre de Cabrera, editada ja fa uns anys, i el nou, que sortirà ara, espero a mesos vista, hauria d'estar ja al carrer, però ho estarà en molt breu. Vaig parlar amb en Toni Grau i estava fent les últimes correccions. O sigui que a veure si per Nadal o per Reis doncs ja podem disposar de la nova versió de la història natural de l'Arxipèlag de Cabrera, on hi trobareu molts articles sobre el medi marí. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Quique. Hem après moltíssim dels fons marins de Cabrera. Si els assistents voleu formular alguna pregunta o voleu fer qualque intervenció. Entenc que ha quedat... Mostra el xat, no veig si hi ha alguna... Espera un momentet, que... Vale, jo crec que tot deu haver quedat molt clar. Ara en Tomeu Moragues, està en Ictus Públic, us vol fer un parell de preguntes. Sí. Vos enviaré ara per xat. Bé, m'agradaria fer simplement dues preguntes. Jo te farem a través de l'aplicació Mentimeter. Jo per xat vos enviaré un codi i si us podeu connectar a www.mentimeter.com introduir el codi que ara us posaré per xat i votaríeu, jo vos mostraré en pantalla quines preguntes són.
Ara us passaré el codi. El codi és el següent. Perdona, mentrestant, veig una pregunta que ens fa una Pilar Marín d'Oceana i demana, Quique, quina és la teva visió per encarar el nou PRUC d'Espai Nacional. Estàs silenciat. T'hauries... Si t'he de ser sincer, Cuca, no m'he llegit el nou PRUC del Pla Nacional. O sigui que no et puc respondre amb aquesta pregunta. No, malauradament no tenim el nou. Vull dir, crec que en Pilar se refereix que hi ha el compromís, ara que s'ha fet l'ampliació, de redactar la FIA el PRUC, que tenim encara vigent, que es va aprovar l'any 2006, que hauríem d'haver revisat a partir de l'any 2012 i que encara està vigent i a l'espera de la nova redacció. Jo ja he anotat una de les aportacions que has fet tu, que era un poc augmentar la restricció de l'activitat pesquera en algunes d'aquestes puntes on es concentren exemplars reproductors. I supos que la pregunta de Fena anava un poc cap aquí, si quins hàbitats o on haurien de focalitzar els esforços de protecció a l'àmbit ampliat. Sí, bé, jo em sembla que és necessari protegir aquells hàbitats que no estan protegits en l'actualitat. Hi ha molt bona protecció a Cabrera de les parts més internes, més bahies, no? Que la Santa Maria i totes les entrades, l'Olla, l'Ulló, etc. Però, en canvi, no tenim cap zona de reserva integral amb zones, per exemple, la paret aquesta d'Eulònies de la Imperial. Jo considero que és una zona on hi ha la paret d'aquesta d'Orgònies, que a nivell de l'antiga Cabrera era un dels dos únics llocs que hi era, ara afortunadament amb l'ampliació hi ha molts altres llocs, doncs sembla mentida que no estigui protegit aquesta punta. I amb aquesta punta, a més, s'ajunten molts reproductors d'enfós, tant del normal, del bord, com del llis. O sigui, allò és un espectacle d'enfossos grans que van allà i s'estan tots allà, és per reproduir-se. Penseu que com els peixos aquests tenen la posta a mar obert, el que els interessa és que les larves es dispersin. Llavors, per això, la reproducció la fan a llocs amb corrent, a llocs oberts, no a dintre d'una badia. Llavors, jo penso que en un lloc com la Imperial fora necessari protegir-la integralment. També penseu que les gorgònies de la Imperial pateixen, perquè ho veiem allà, de fils de palangre, de fluixes que s'enganxen a les gorgònies, i això té un efecte sobre la mortalitat afegida a la que hi ha allà pel canvi climàtic. Moltes gràcies. Si veus en el xat, veureu on heu d'entrar i introduir aquest codi per poder contestar dues preguntes que vos volen fer un poc per avaluar aquesta jornada especial que hem tingut avui. Aquí. Compartir. És aquest. Per això, no? Sí, perquè va. Qui s'entra, veureu aquesta... Bueno, perfecte, veig que hi ha gent que està votant. Deixarem un minut en més, a dos. Mec interessant. Per dir que l'avaluació prioritària és interessant, necessària i instructiva, crec que podem estar contents. És un bon mes. Poden veure la pantalla, no? Sí, l'estic compartint ara mateix. Sí.
si vol deixar un minut més, passant ja. He passat a casa. Vàlida, com a resum, veiem que vos ha semblat interessant, instructiva, necessària, constructiva, mos doneu una enhorabona. Això se deu a la grandíssima qualitat dels dos ponents que hem tingut avui. Ha estat un autèntic luxe. Fem una altra pregunta, teniu. Sí, fem una pregunta que mos interessa per properes jornades. Quina temàtica us agradaria que es tractés en properes jornades? És una pregunta oberta, crec que té una limitació de 125 caràcters. Capacitat de càrrega. Crec que se queda gravat, eh? Sí, suposant que sí. Sí, sí. A veure. Sí. Wow. Veig que l'impacte dels visitants i els públics és un tema recurrent. Oh, molt bé. Molt bé. Recollint totes aquestes aportacions, veiem que, a part de que vos interessa molt el tema dels fons marins, dels hàbitats pelàgics, de totes aquestes nous paisatges, hàbitats i espècies que tenim a la zona ampliada, també he vist bastant el tema de les comunitats vegetals i la botànica, però gran interès en aquests efectes de la nostra espècie sobre aquests hàbitats, especialment pel que fa a l'ús públic, a la capacitat de càrrega, l'impacte que pugui tenir, hi havia temes de fems marins, activitat pesquera, plàstics. Ho tindrem en compte, veig que segueixen entrant, podeu seguir escrivint. I per finalitzar, perquè m'ho han demanat un poquet fora de l'horari previst i lamentant aquests problemes que hem tingut d'entrada, vos puc assegurar que dimecres de la setmana passada vam fer les proves corresponents, però
alguna cosa no ha acabat d'anar bé. Gràcies per la vostra paciència i comprensió. Agrair-vos a tots i a totes que heu estat presents el dia d'avui. Agraïment especial i profund en els dos ponents. Muchas gracias, Valentín y Ana, por hacer el trabajo también. Moltíssimes gràcies, Enric. Sou dos valots segurs. Comptàvem en que en la vostra presència aquesta jornada seria un èxit. I també agrair a tot el personal d'Espar, en els dies i en els tècnics, la feina per poder dur endavant aquesta jornada. Esperam que l'any que ve la situació canviï, puguem tornar a la jornada presencial o seguir en línia, que també ha estat molt bé, i que tingueu unes bones festes i fins a la quarta jornada. Igualmente, las buenas fiestas para todos. Saludos a todos. Saludos. Muchas gracias. Vale, muchas felicidades a todos y felices fiestas. Adiós.